Fa més de 3 mesos vàrem passar un registre d'entrada, tal com se'ns va indicar des del departament oportú, per a conèixer el per què l'Ajuntament de Massanassa està notificant a algunes persones que eren subjectes de pagar impost de plusvalia que no van a tindre que pagar-lo després de la sentència del Tribunal Constitucional. En aquest registre el que li demanàvem és que se'ns fera un informe de quins expedients, no el nom i els cognoms evidentment, però quins expedients i de quin any s'havien quedat atrasats i que ara gràcies a aquesta sentència no van a tindre que pagar, i sobretot una pregunta que jo me faig, és a dir, per què una persona, jo per exemple en el meu cas ha faltat un familiar en l'any 2020, se'ns ha liquidat, hem pagat el nostre impost. Per què n'hi ha plusvalies de l'any 2020 que ja estan liquidades i pagades i per què n'hi ha plusvalies de molts mils d'euros que ha deixat d'ingressar l'Ajuntament de l'any 19, de l'any 18, que no estan tramitades i que ara, degut a aquesta sentència del Tribunal Constitucional, l'Ajuntament de Massanassa no va a poder ingressar. És a dir, per què ha passat això? Quin és l'ordre de prelació que segueix el departament? Hem demanat un informe fa 3 mesos, ho hem reclamat en comissió, no volia haver-li preguntat així avui en pleno, però la veritat és que ens pareix un tema lo suficientment important perquè estem parlant de molts diners que ha deixat d'ingressar l'Ajuntament per una qüestió temporal. És a dir, volem saber quin és l'ordre i per què ha passat això.